Els dragolins de Badalona havien desaparegut. Amb aquesta notícia s'han despertat aquest dissabte les nenes i els nens de Badalona, els quals s'han apropat a centenars a la plaça de la Vila per a tots plegats buscar el sarop, pomada i la seringueta, perquè sembla que algú els hi havia segrestat. I així, ajudats pel senyor notari Martín, l'escriba Balaguer i la mestra Tites, el segell de participació i alguna que altra pista, ha començat un joc per diferents carrers de Badalona per tal de trobar els petits dragolins. Un joc amb animació a càrrec de la dramàtica del Círcul i coordinat per Badalona Bèsties de Foc i l'ajuda de la Sarsa, per aprofitar l'únic dia de l'any que la canalla de Badalona pot portar els dragolins. Així, i pista rere pista, tota la canalla ha arribat a l'últim punt, la plaça Pompeu Fabra, on el senyor Tornem i Pastisser ha donat la clau per concloure en la recerca de les bèsties. Així, amb una gran ovació de nens i nenes, han aparegut els dragolins, acompanyats d'un drac que ha començat una mica tímid, però que a poc ha desvetllat la seva identitat. Oh, que és lleig! Oh, que lleig! I quin nom li posarem?